Nova York, la ciutat que es menja altres ciutats per esmorzar. Allà, els nostres competidors van pujar fins molt amunt per tenir les millors vistes de la ciutat. Des del pit de l'Estàtua de la Llibertat fins al cor podrit i pudent de les clavegueres de la Gran Poma. Al final, l'equip Amazones va endur la victòria. I sorpresa! Premis! Per tant, no van fer saltar ningú per la borda a part de la màquina de picar carn. En aquest moment, tenim 13 afortunats concursants que encara aguanten i veurem qui d'aquests 13 guanyarà el milió de papers d'un drama total! La gira mundial! Estimats pares, estic molt bé. Penso en vosaltres en tot moment. Si us pregunteu què vull fer, em sembla que la resposta és evident. Jo vull ser famós. Vull viure a prop del sol. Feu les maletes, sóc el guanyador. Tot per demostrar que mi lliure tinc. Sé que me'n sortiré, perquè vull ser famós. Na, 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 na. Un drama total, la gira mundial. La revolució del ball. Ostres! N'estic més que tip de tenir la maledicció de fer mal als animals. No hi pensis! Com més et creus aquestes bestieses, més t'influeixen, home! De veritat? Ah, potser tens raó. 6 episodis i cap eliminació! Si fóssim un tall de carn, nosaltres seríem el filet més tendre. I vosaltres seríeu el tallet prim de carn magra. Us haig de recordar que vam perdre l'última prova? Però tenint de tu de líder no hi ha res impossible. Que fort! Ni tan sols tinc por de volar, ja! Mireu això! No, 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 no! Turbulència! Xerrat massa aviat, auxili! Algú, sisplau, doneu-me un cop de mà, nois! Trobo que és una càrrega molt pesada, l'Owen. Un pes mort. No! Fuig! Ves! No estàs segur aquí amb mi. Guanyat els seus privilegis. Però us fregues els peus, Sierra! Però us fregues els peus, Sierra. I llavors em van nomenar presidenta del meu 15è club de fans d'un drama total. Així, deus tenir una idea aproximada de qui serà el següent expulsat. Sí, segons les meves estadístiques, cap equip evita l'eliminació 6 vegades seguides sense tenir la síndrome de l'EDSI-DC. Què? La de l'excés de confiança i després cagar-la. Així, vols dir que l'equip d'en Chris és molt guapo? És a la picota? Ui, nena, al·lucino. Em pensava que tu eres molt més burra. Gràcies. I estic preparant els records per la meva gran subhasta benèfica posttemporada. Per exemple, cada cop que la Heather es pensa que m'utilitza, faig un foradet al cinturó. Veieu? Oh, la reiet meu. Ets tan maco, reiet, quan estàs espantat. Estic els dits a les aixelles quan no mirem. En Cody va tan de cul per mi. Ostres, no són els Alps? Achtung, mein Wiener Schnitzel! Per preparar-vos per l'aterratge, sisplau, descordeu els cinturons i aneu cap a la bodega. I ara què? Gràcies, Alejandro. Cap problema. Hola, Daryl. Sóc jo.
En Tyler! Temporada 1! Tu i jo érem nòvios! Em deus haver confós amb algú altre. Jo només vaig ser nòvia d'en Tyler aquella temporada i no tornarà mai més. No, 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 no! Ocell, fes-me cas! Guten Tag und willkommen bei Deutschland, és a dir, Alemanya. Som en una zona de llaus i, per tant, millor que parleu baix. Què? Hi ha rebaixes als magatzems de baix? Benvinguts a la prova musical d'avui. Però compte amb les allaus de neu per evitar una rodolada fatal muntanya avall i una esgota colar pujada amunt. Val més que canteu bé i ben baixet. No crideu, que vull guanyar calés. Ja ho sé, però em costa no dir res. No res! Compte, perquè si no tens sort, algú t'expulsarà. Això serà molt fort, no t'agradarà. Jo ballaré quan caiguis de l'avió. Quan tu decideixis què vols fer, no t'aturarà res ni ningú. La teva mirada com m'agrada, jo només vull escapar-me amb tu. Ho sento, Harold. Però què em passa pel cervell? No pot ser pres ell, oi tant que és ell. M'hi jugo la pell. En Tyler, quin tortell! En Tyler, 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 sí que és ell! Te'n recordes de mi? Oh, se'n recorda de mi! Sí! Fantàstic! L'Alejandro flirtejant amb l'Alexauna vomitaria, però que ell ni tan sols es mereix el meu vòmit. L'heu sentit fa un moment, fins i tot quan canta en trama alguna. Ah! Una gran notícia, nens! En Tyler ha tornat! Què? Nena, que fort! Sí, que és increïble? És més fàcil seguir-li la veta. Sento olor de menjar. Això és... és preciós! Tranquil, tigre. No t'ho miris com si fos carn crua. Mira tu com si fos un simple material de construcció. A Alemanya es fan més de 1.500 tipus de salsitxes. I aquest és el tema de la nostra prova més eficient d'avui. Calleu und farciu! Danke, chef. Cada equip ha de fer una salsitxa alemanya gegant ficant carn a pelades a la màquina de picar. L'heu d'anar ficant a dins i introduir la barreja en una tripa gegant com aquesta sense perdre un dit de la mà ni del peu. I 2 dits es poden perdre? Un moment, salsitxes? Aquesta és la prova més repugnant que hem fet mai. Encara teniu sort de no haver de fer frankfurts. No hi ha ungles ni culs en aquesta carn. I haureu de ficar la carn ràpid si no voleu fabricar una salsitxa amb buits al budell, que serà molt més difícil de fer baixar pel pendent. No. Aquest pendent no. Aquest sí. Evidentment, si teniu una màquina de picar carn elèctrica nova de trinca, endolleu-la al nostre generador portàtil i voilà! Salsitxa farcida en pocs segons. Jo sabia que t'havíem d'haver aturat quan vas llançar la màquina de picar. No et vas pas queixar, llavors? Quina mena d'idiota egoista, gandula, inútil i excalva. Es pot pensar que un premi com aquell no serà útil més tard o més d'hora? I parlant de premis, en podem esperar algun al final de la prova de la salmonel·la? Salmonel·la? Hi haurà premis pels que arribin vius al final del pendent. I hi haurà una sanció per un miserable perdedor de l'equip que arribi últim. Mireu els pantalonets del càstig. Va! DJ, tu paleja! Lindsay, tu farceix! Jo pico la carn! Comenceu a creure en els impossibles, nens, perquè el porc està a punt de volar! Jo passo. Ficar la carn a la màquina és molt perillós. Soc molt valuosa. Qui va aconseguir la victòria a Nova York? Qui va llançar la màquina de picar elèctrica? Sí, però... Paleja!
Tyler, necessitem la teva força per picar. Owen, omple aquesta tripa com si t'hi anés la vida. A les seves ordres, capità! Noah, procura que Lizzie no es torni a ficar a la màquina. Ai, i adeu la meva pelvis. Vinga, menys fàstic i més pelades! Si més no, jo faig alguna cosa. Molt bé, continua trinxant! Ja falta poc... Oh, no! No! Ah! És viu! Potser ja no estic maleït. Au! És un desastre, això. Gràcies, Sierra, ja no queda més carn aquí. Podríem fer servir el teu codi. El codi de carn, no! O no? En Cody té una mini salsitxa. Si més no, tenim una salsitxa. Super especiada! Tio, era carn crua. No és bo, això. Escolteu una cosa. Podem baixar sobre l'Owen? De cap manera! Això és fer trampa, no pot ser! L'Owen està farcit de carn. Jo diria que pot fer de salsitxa. Tots a bord del Frankfurt Express! Sí, M'he descuidat de dir-vos que vigileu amb les cabres de muntanya rabillosa. Són supermortals. Les hem portat per vosaltres. No, tranqui, maca, no et faré mal, bonica. Gràcies per fer-nos a perdre, Heather! Ei, ja ho sé! Va, salteu! Vinga! Ja hem perdut! És igual si fem una mica més el ridícul. Perfecte! Va, vinga! Fem el descens per aquí! Condueixes molt bé, Al! Oh, vigila, Al! Oh, estic bé! L'enhorabona! Heu arribat primers, equip. En Chris és molt guapo. Molt bé, això de fer servir la cara de l'Owen de fre, Alejandro. Hem guanyat? A la Etzbai, part de la prova del concurs d'avui, els concursants han d'aprendre una dansa tradicional alemanya i ballar-la en aquesta plataforma. Les catifes estan electrificades per emetre una descàrrega dolorosa cada cop que un de vosaltres s'equivoqui de pas o que jo rigui. L'últim equip que rendeixi guanya. I el premi que ens has promès? Paciència, Main Floreta. Equip en Chris és molt guapo. El primer que arriba, el primer que rep el premi. Oh, pesen molt. Sí, i tant. Equip Victòria. Ui, aquests estan de supermoda, París! I ara els últims. L'equip Amazona. Potser psicologia inversa. L'equip perdedor rep el millor premi? No et vull desenganyar, noia. A veure, com que l'equip al·lèrgic a la Victòria té 2 membres menys, equilibrem-ho. Amazona i en Chris és molt guapo. 3 balleu, 2 us ho mireu. I Victòria, 2 balleu, 1 s'ho mira. Oh, jo també, jo! 3 contra 2? No hi ha dret, Chris. Evidentment que no. I quin membre de l'equip perdedor s'ha de posar pantalonets del càstig? Mireu, faria el que fos per impedir que la Gwen em veiés amb un biquini alemany. Aquests pantalons et quedarien molt... bé a tu. Tria'm a mi, a mi, a mi, a mi, a mi! Quina gràcia, te'ls volia fer posar tu, però com que ara resulta que ho vols... Cody, l'enhorabona. No! Com et tracten els pantalonets? Se'm claven molt a la ratlla del cul. Això és calleu en alemany. Feu el que faci jo i ningú prendrà mal. Segur.
Genoll dret amunt, braç esquerre amunt, cop de peu, salt, piqueu la cuixa, peu al cul, salt i piqueu de mans. Els meus avis són alemanys, sabeu? O sigui que sé ballar aquests balls alemanys de les plantofades és el que em va permetre sobreviure al pati de l'escola i segurament el que em va impedir tenir amics. Però qui necessita amics tenint en Codi? 1, 2, 3, picaré, en Codi serà, amb qui em casaré. 4, 5, 6, genolls amunt, m'esperaré fins que ell estigui a punt. 7, 8, 9, estirem. 20, a la veure, la durarem. 10, 11, 12, no hi ha res a dir. Sé que el busques, però és tot meu. Passa dels que no saben apreciar una tècnica de ball fabulosa. De veritat, ets fabulosa. No et reprimeixis més. Tens raó, bombonet meu. Sortiu del mix, el tren del ball surt de l'estació. M'has decebut, Heather. Te'n rius dels altres. I què li importa? Ui! Li fumaria una bufetada en aquell imbècil arrogant? Amb aquella cara tan atractiva. Ah, ja sabia ballar abans, però amb els seus ànims, en comptes de la Janet, he sigut la Beyoncé. Oh! Què us passa, tu i a l'Aleixauna? Vols dir que has d'animar els enemics? No mola! Molt perceptiu, astut company meu. Això és un pla que beneficiarà el nostre equip. No em trobo gaire bé, El moment ideal per provar aquesta cosa. Fa olor de salsitxa fregida, que guai! En confiança, Aleixauna. Vigila amb l'Alejandro. No és gens el que sembla. Ah, està gelosa perquè s'ha fixat en tot això. Què? Ui! No el puc veure! Me la bufa! Ui! Si la Heather no pot veure algú, és que és bo. És l'hora del repte! Em sembla que he passat de poc fet a molt fet. L'últim que quedi a dalt de la plataforma guanya la prova pel seu equip. Serà divertit, això. La mà! Vinga, Sierra! No et cansis ara! Queda't a la plataforma, Aleixauna! No me'n vaig enlloc! Molt bé, és el teu dia. Oh! Ni tan sols és del teu equip! Au! Et faré una cara nova! Fa 3 temporades que t'ho busques! Oh! Oh! Fot-li, fot-li! L'equip Amazona torna a guanyar! Hem guanyat! He guanyat! He guanyat! He guanyat! He guanyat! Tio, què has fet? Què ha passat? La Heather s'ha sacrificat per distreure'm i el seu pla brillant ha funcionat. Estic molt decebut amb mi mateix. Oh, sí, estava planificat, sí. Au! Suposo que la Heather ens ha ajudat a guanyar. Trobo que ho ha donat tot per l'equip aquest cop. Equip Amazona, a primera classe us esperen uns estrudels. No es mereixen. Equip en Chris és molt guapo. Torneu a ser a l'inefable purgatori dels que ni guanyen ni perden. Equip antivictòria, heu d'expulsar algú? És del tot impossible que la Sierra pugui haver fet caure de la plataforma aquell imbècil tan en forma. És del tot impossible. Per què s'hauria de tirar per mi, l'Alejandro? Em sembla que t'has tirat de la plataforma i vull saber per què. I em sembla que tu t'han donat masses cops forts al cap. Ah, sé que en trames alguna. Saps que queda superbé sense aquesta dent? La ira dels teus ulls ressalta més. Ets
Això és tan... Digue'm que no són les salsitxes que has vomitat. Tinc 2 bosses de vomitar plenes dels millors cacauets que no es poden servir mai als avions comercials a causa de les denúncies per al·lèrgies. És l'hora de votar qui se'ls queda. Molt bé, ja tinc els vots. L'Eixauna... Potser et donaré una bossa quan hagi donat la primera a la Lindsay. DJ, com més temps siguis aquí, menys animals macos i tendres quedaran vius al planeta Terra. Un bon motiu per donar-te el passaport. L'Eixauna, com més temps siguis aquí, menys dents quedaran a la boca de la Heather. Un bon motiu per no deixar-te marxar. O sigui, que l'última bossa és per... en DJ! Què? Però si sóc fabulosa! He ballat molt bé! I s'ha acabat el temps. Adeu, a reveure, auf Wiedersehen, bona nit. Tu? Oh, no! Es pot continuar dient com es diu l'equip Victòria? Voleu dir? Descobriu el pròxim dia un drama total. La gira amunt!